L'altre dia, passejant pels carrers de les Cabanyes, vaig fer una reflexió que em penso que val la pena que l'exterioritzem. Vaig pensar, aviam, aquests carrers que ara jo estic travessant, en un moment determinat, servien perquè passessin cavalls. Després hi van passar carros. Després van arribar els cotxes. Aquests cotxes, després, es va dir, bueno, home, és que els hauríem d'aparcar perquè no sé què, i per tant, hi van posar aparcaments. Llavors, els veïns es van queixar perquè les aceres quedaven estretes i els ajuntaments, què van fer? Van eixamplar una miqueta les aceres. Després va venir tota la cosa més així ecologista i vam dir, home, doncs s'han de fer carrils bici, s'han de fer carrils perquè la gent... I, és clar, el carrer segueix sent el mateix. Si quan es va construir la ciutat aquell carrer feia 25 metres d'ample, ara continua fent 25 metres d'ample. I en aquests 25 metres d'ample, on abans hi passaven els cavalls, com deia, només, ara hi passen els cotxes, pel costat dels cotxes hi passen les bicicletes, pel costat de les bicicletes hi passen els peatons. Bé, escolta'm, al carrer no podem apartar els blocs. Per tant, a la llarga, poc o molt, haurem de fer el que ja s'ha començat a fer en alguns llocs, especialitzar carrers. I dir, aquest carrer és només per, aquest altre carrer és a més per no sé quantos. No sé, va ser una reflexió que després vaig pensar, i les grans ciutats encara ho tenen pitjor, perquè els pobles petits encara, dius, mira, vas per fora, però no els altres. Potser que hi penséssim una mica.